Bueno, anem a començar ja i primer agrair-vos la vostra assistència i dir-vos un poquet, el que anem a fer és un recorregut més o menys de la història de la llengua i totes les ombres i les llums que ha tingut la nostra llengua i res, Tania i jo anem a començar i primer té la paraula ella. Començant a parlar de la nostra llengua, el primer que cal fer és parlar del nostre territori lingüístic. Hem de centrar primer que tot en l'època de Jaume I, que és quan va començar un poc a donar-se aquesta noció de llengua catalana. El que passa és que el nostre territori lingüístic en aquesta època ha passat d'un model clàssic a un model dualista. Això significa que l'estàndard ja no solament està en Barcelona, sinó que ara ja comença a ser un estàndard policèntric, perquè València també començarà a tindre el seu estàndard. Per ficar un exemple més fàcil, és que a Itàlia, per exemple, en aquesta època, en Florència és on estava l'estàndard, però el mateix passa en el País Valencià, que en aquesta època ja comença a haver més centres on l'estàndard no solament estava en un centre, sinó que ja començava a donar-se en més llocs. Per entendre això, és interessant saber que Dante considerava l'existència de 3 llengües romàniques, com era el sí, la llengua d'oll, la llengua d'oc, on estava l'occità i on estaven els occitans i els catalans. Però encara no hi havia cap distinció, perquè es considerava, en el segle XIII, es considerava que el català era una llengua integrada de l'occità. I després ja començaren a haver les diferències, els primers trobadors parlaven d'occità sense encara parlar de llengua catalana. Pel que fa al concepte de llengua catalana, és interessant saber que quan naixen les llengües romàniques, el que s'utilitzava per a designar la llengua eren els gentilicis. Catalunya en aquesta època, en el segle XII, era un espai geogràfic mundialment conegut per l'època que li va tocar viure, i per tant adoptaren el nom de Catalunya com a la llengua catalanesca que es coneixia en l'època. Però en el segle XIV comença a haver-hi aquesta distinció molt important entre l'occità i el català, i ja no es parla solament de catalanès, sinó de llengua catalana, comença a néixer així aquesta noció. I un exemple el trobem en aquesta diapositiva del 1400, quan ja comença a sorgir el concepte, com vegem, el llenguatge català. Però també és interessant veure com la concepció de les llengües en aquesta època no era la mateixa que tenim actualment, ja que feia referència simplement al parlar propi d'una comunitat lingüística. Per la qual d'aquesta forma, sabien tots que era la mateixa llengua, això estava clar, però podia tenir diferents noms. Per exemple, així vegem que en el 1412 ja comença a parlar-se de l'idioma valencià. Pot ser perquè en el segle XV València era una ciutat molt important, com sabreu, en l'època de màxim esplendor de València. Per tant, es concebia que era la mateixa llengua, però el que feien era simplement, en València, per exemple, dient valencià, perquè no tenien la concepció de les llengües com ara, simplement era d'una comunitat, d'una ciutat, per exemple, i per això va sorgir el terme valencià. Això és un fragment del Tirant, i el Tirant, el Joan Martorell, en tot moment diu que l'escriu en la seva obra en la vulgar llengua valenciana. A partir d'ací ja comencem un poc els problemes, com podem dir, perquè es dona lloc a una castellanització i el que es coneix amb el terme decadència a partir del segle XVI, XVII, XVIII i fins i tot alguns diuen que meitat del segle XIX. Però cal dir, i nosaltres com a filòlegs rebutgem totalment el terme decadència, perquè sí que és veritat que va haver una davallada en la història de la literatura, no començava ni a haver tanta producció literària com el segle XV, que és el segle d'or. Però no així una decadència en la història lingüística, ja que en aquesta època tot el poble parlava català, per la qual cosa estava molt millor que ara, en realitat, que no parlem tanta gent català.
El problema de la castellanització en aquesta època va ser bàsicament quan entra la dinastia de Trastàmares, que era una dinastia castellana, i per tant van instal·lar a la cort cercles intel·lectuals castellans i amb el prestigi que se'n va derivar de la llengua castellana en aquesta entitat. Posteriorment es va donar la desaparició de la cort reial, una cort reial que va començar a partir de Jaume I i que va donar unió a tota la llengua del territori lingüístic, una entitat administrativa molt important. Després, la llevant, la castelleria reial va desaparèixer i això va augmentar també les tendències dialectals. O també posteriorment el trasllat de l'aristocràcia autòctona i el seu enllaç amb les famílies castellanes. Per tant, així ja comencen les escletxes un poc del castellanisme i és el que s'anomena decadència, amb este nom. Aquest és un quadre interessant, que és l'Àngel Custodi del Regne de València, que el posem perquè és interessant, bàsicament perquè vegem així que té la quadribarra i és el quadre de l'època que té Fabra, el molt honorable, al despatx de la Generalitat. És el quadre que té. I és graciós. Després entrem ja en els decrets de la planta i les repercussions lingüístiques que tingueren en el segle XVIII. Com sabem, la guerra de successió entre Carles d'Àustria i Felip, guanyar el que optava per el tron borbònic, Felip, i el que van fer és, com els catalans, el que van fer és donar suport a Carles d'Àustria, els vencedors que feren és abolir totes les lleis i les institucions i plantar els decrets de nova planta. Els decrets de nova planta tingueren una repercussió en la llengua molt greu, la veritat, perquè, entre altres coses, simplement dir que s'imposa l'espanyol com a única llengua oficial, on van prohibir totes les representacions teatrals que no foren en castellà, per exemple, per a ficar dos exemples, però que n'hi ha molts més. Esta diapositiva és interessant, que és un decret que va eixir en el que s'obligava a comprar un llibre que es deia el Melgarejo, com vegeu ahir, s'obligava a comprar este llibre als jutges i a la gent de justícia del Regne de València per a que s'introduïren en el castellà, perquè realment no sabien, tot el món parlava català en l'època. Però malgrat tot el que feia el decret de nova planta i la de castellanització anterior, cal dir que el català es va mantenir sobretot encara en l'ús oral i espontani com a llengua del poble. Per tant, va tenir unes repercussions molt negatives el decret de nova planta, però la gent continuava parlant català en l'àmbit més espontani. Per tant, és aquesta idea de l'Espanya incorporada o assimilada, és el que va fer el rei Borbó, volia assimilar, volia produir aquesta centralització de tot l'Estat. Però hi ha moltíssims atacs més a la llengua abans d'arribar a la Renaixença, que ara parlarem, com per exemple, sota el domini de Carles III, rei Borbó, es prohibís l'edició de llibres escolars en català, o també els cantauts es prohibís predicar en català, entre altres coses. Per tant, sota la repressió dels monarques castellans de la dinastia borbònica, realment el que s'intentava, com hem dit, és una centralització absoluta de tot l'Estat. Per tant, en aquesta època en què hi havia una davallada total de la creació literària i una defecció lingüística de les classes dirigents que ara estaven castellanitzades, el que es necessitava urgentment era un model de referència propi, perquè era precís. I és quan comença a gestar-se, ara parlem de la Renaixença, un valencianisme republicà, com una crònica d'un despertar lent, però un despertar del poble. En aquest sentit també serà important la Revolució Francesa, perquè dona un poc d'aires de canvi. S'introduís també en aquesta època d'aquestes revolucions el romanticisme com una idea de tornar al passat i aquesta idea de nació, de llengua, i el que es tradueix en el nostre territori es tradueix en la Renaixença, en l'esclat de la Renaixença. Va ser un moviment cultural que el que es volia era una recuperació literària de tot el territori lingüístic del català.
En aquesta època cal dir que hi havia dos sectors en la Renaixença, com foren el grup conservador de Torre Llorente, que es consideren apolítics, simplement volien fer una renaixença literària, o el grup de Constantí Llombart, que era molt més progressista. Estos en veritat tingueren molts problemes, perquè mentre uns volien fer com en Catalunya, de clavar-se per una renaixença també política, clavar-se un poc en les institucions i millorar-les o crear-ne de noves pel que fa a la llengua, els altres no volien, els altres simplement volien una recuperació literària i prou. Fins i tot Llorente, el grup de Llorente, va fer un coll d'estat a l'Horat-Penat, que l'Horat-Penat és aquesta entitat que fou creada per Llombart com un intent d'unir els dos grups, el d'ell i el del grup conservador, però no va tindre èxit, la seva idea està d'unir. Després el Constantí Llombart i els seus companys crearen València Nova, que sí que va tenir més èxit en la figura, per exemple, de Faustí Barberà, que fou el president i és quan comença a donar-se aquest valencianisme polític que en un principi la Renaixença no contemplava. Però un dels problemes que tenien, que ara comentarem, és aquesta idea de la llengua llemosina. Cal deixar clar que en aquesta època, fins molt després, que devem comentar després, ningú posava en dubte la unitat de la llengua. Això és molt important, perquè es sabia que tot el domini lingüístic parlava la mateixa llengua, però es mostraven un poc reticents a utilitzar aquesta noció de llengua catalana i utilitzaven aquesta idea de llengua llemosina, regional, el nostre valencià, però no volien dir llengua catalana a tota la nostra llengua, simplement dir la llengua llemosina. Aquest és un mapa interessant del 1881, un mapa alemany, on en Alemanya vegem com sí que en Alemanya sí que defineixen com a català tot el territori lingüístic, cosa que sí encara no estaven molt per la labor aquestes entitats. I simplement la Renaixença a Catalunya, com va influir, com hem dit que sí que va ser una Renaixença més política, trobem una figura important com fou Valentí Almirall. Aquest va ser el primer teòric de les aspiracions catalanes d'autonomia i està considerat el pare del catalanisme polític. I va ser important en la Renaixença amb aquesta obra que sí que volia fer una literatura catalana conduïda per una llengua normativitzada, que ara després direm com va fer això. Prat de la Riba també va ser una figura important. Aquest, per si ho sabeu, va ser el primer president de la Mancomunitat de Catalunya. Va impulsar un diari que es deia La Renaixença, va cooperar activament en el moment dels Jocs Florals, que era el que es va fer a partir de l'Horat-Penat, uns certàmens literaris per a promoure la llengua, i va participar en el primer Congrés Internacional de Llengua Catalana, que passarem a comentar ara. El primer Congrés de Llengua Catalana es va fer en el 1906 i solament van participar dos valencians. Van participar el pare Fullana i Teodor Llorente, i es va fer allí, en Catalunya. Fuster va donar un poc la solució al per què aquest congrés o aquesta necessitat de fer un congrés de llengua catalana es va fer en Catalunya i no al País Valencià, i diu que entre 1906 i 1939, aquest període d'àmplies transformacions econòmiques, polítiques arreu de tota Europa, van afectar en positiu sobretot a Catalunya, però no tant al País Valencià, perquè el País Valencià estava més arrelat un poc a l'economia agrària en aquella època, cosa que no es va traduir en avanços en les actituds lingüístiques. Per tant, en Catalunya sí que tenien una voluntat de convertir la llengua catalana com el motor d'una nova estructuració, però al País Valencià la recuperació institucional de la llengua va ser pràcticament inexistent en aquesta època. Així tenim la subscripció al Congrés del pare Fullana, que va ser la veritat una figura interessant perquè va ser un religiós valencià, que en un principi sí que va fer obres parlant de llengua catalana més en general, però després un poc per expressions un poc polítiques de l'època
ja va començar a solament utilitzar les solucions més dialectals, en aquest cas les solucions dialectals valencianes. Ja no parlava de llengua catalana, sinó que després va parlar i ja continuava parlant de valencià sense aquest sentit. El primer congrés el va crear, o va ser l'idea d'Antoni Maria Alcover, i va tenir molt d'èxit perquè van acudir més de 3.000 conferencistes, més de 3.000 congressistes en el 1906, en l'època. A partir d'aquest congrés es va dilucidar la necessitat, la idea de crear una entitat per organitzar tota la cultura als països catalans, com fou l'Institut d'Estudis Catalans, fet per Enric Prat de la Riba, entre 1907 i 1911. Aquesta tasca se la va encomanar a Pompeu i Fabra, que va ser un lingüista molt important, sobretot d'èxit, sobretot en un any anterior en el Congrés, va tenir molt d'èxit. L'objectiu era, clar, sistematitzar unes regles d'escriptura i promocionar el català com a llengua de cultura. Passem al 1918, que va ser una data també molt important, però trobem la Declaració Valencianista. Pensem que estem en una època en la Revolució Soviètica i el fi de la Primera Guerra Mundial, on es posen els drets de la nacionalitat en l'agenda política i la qual cosa permet la independència d'uns quants estats europeus. Per tant, el 1918, el diari La Correspondencia de València el que fa és una declaració valencianista en el que es demanava la independència de València, bàsicament, i el punt de partida era l'existència d'una llengua pròpia. Accepten, com hem dit, no deixen d'acceptar mai l'existència d'una llengua comuna, català, però no la defineixen com a català, sinó que encara parlen de llengua valenciana o valencià simplement. Aquesta és la figura del pare Fullana, que us parlava antes, que en el 1921 va fer aquest vocabulari ortogràfic, valencià-castellà, seguint unes normes que ell mateix va crear en la institució de l'Orrat Penat, però que no foren molt acceptades, la veritat, perquè es distaven massa de les que havia fet l'Institut d'Estudis Catalans anterior. Lluís Revers i Corzo, us parlo d'ell per introduir un poc a les normes de Castelló, que va néixer un poc de la necessitat de crear unes normes comunes, ja que per una part estaven les normes de l'Institut d'Estudis Catalans per a Catalunya i per altra banda també estaven les normes de l'Orrat Penat en el 1914, però la gestació de les normes de Castelló va ser molt llarga, però en el 32 finalment s'arriba al consens que si no creaven unes normes generals no podien donar dignificació a la llengua, ja que estàvem en una època d'una anarquia ortogràfica absoluta, perquè la gent no sabia exactament com escriure, hi havia dos normes vigents i no sabien exactament què fer. I Corzo fou important perquè va ser el redactor material d'aquestes normes de Castelló. Este quadre també l'hem posat perquè ens ha semblat interessant, perquè quan ja ha esclatat la Segona República, el 31, i vegem un poc les característiques d'aquest republicanisme purament valencià, ja que ens vegem una dona, la bandera republicana, però amb les característiques pròpies, la indumentària i el paisatge, podem dir, típicament valencià. En el 32, anys després, es va aprovar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, també va ser una data important, també, com hem dit, s'aprovaven les normes de Castelló, per el domini lingüístic, és de les normes de Castelló. Després, Carles Salvador va ser també important en la gestació d'aquestes normes i aquest va fer aquest llibre, el vocabulari ortogràfic valencià, i vegem com en la portada només fica precedit d'una declaració de normes ortogràfiques, és a dir, en primera plana ja deia que ell seguia les normes de Castelló. Warner parlarà de David després, passem. Aquesta és una imatge de l'eclosió republicana i no els llits molt bé, però és una manifestació el 9 d'octubre i en la pancarta posa literalment: l'Estat valencià reclama la independència del País Valencià. Per tant, ja vegem en aquesta època un cert grau de maduresa assolida per aquest valencianisme republicà emergent que estàvem comentant. Passem, i ara, després d'aquest naixement del republicanisme valencià i de la llengua i l'entitat com a allò que s'havia de republicar, de fer,
Passem a l'època de la Guerra Civil, que va donar lloc a problemes que després David ho ampliarà. Aquest va ser un cartell editat en el 36 per Esquerra Valenciana durant la Guerra Civil, que el que fa és utilitzar-se la nuesa com a símbol de puresa dels ideals republicans valencians de l'època. Aquest també és interessant perquè, malgrat el context de la Guerra Civil, es va n'hi haure una fita molt important, tot i que la Guerra Civil, com sabem, va impedir l'aprovació d'un estatut d'autonomia del País Valencià. Una fita important va ser la creació d'una institució preautonòmica a la Conselleria de Cultura del Consell Provincial de València, que va desenvolupar tasques molt notòries des del punt de vista cultural, educatiu i lingüístic. Això és un cartell d'una cosa que feren. Aquesta us l'hem posat perquè és el bombardeig que va fer el fill de Mussolini el 3 d'octubre del 37, en el que moriren un centenar de persones a la ciutat de València. Això és el bombardeig de la ciutat de València. Però, com sabem, durant la Guerra Civil, Mussolini i Hitler posaren al servei de Franco les tropes aèries i marítimes per a fer aquestes destrosses. I aquest és el discurs de Franco del 38, on es diu la unitat nacional, on es diu que l'únic idioma és el castellà, com vegem, i sobretot el posa perquè és interessant, perquè ens diu que, ho fica ahí, el carácter de cada región será respetado, pero sin perjuicio para la unidad nacional, que la queremos absoluta con una sola lengua, el castellano, y una sola personalidad, la española. És a dir, que en aquesta època podries tindre molts caràcters que tu vulgueres, però solament tenies que tindre una personalitat, l'espanyola, la llengua l'espanyol com a base de tot. I ara ja se n'entrem al franquisme i és el que es parla tot seguit. Estan fent el símbol, la senyal franquista, que era perquè sobretot tenia, crec que era el cunyat de Franco, que era el que més estava ahí, que era molt fanàtic de Hitler, però quan va perdre la Guerra Mundial, els alemanys ja sabeu que ja deixaren d'alçar la maneta i de donar el taxi. I ara ja entrem en una època que exteriorment pareix una època molt negra, que ho és, però hi ha que destacar la tasca de moltíssims lingüístics, moltíssims intel·lectuals de València que, sota una censura molt clara i una repressió fortíssima, van estar treballant i ni tan sols ni el franquisme va poder tombar-nos. I aquesta és una foto que és el grup Torre, que estava format per intel·lectuals que estaven liderats per Xavier Casp i Miquel Alder, que són els que estan en el redolí blau, i era un grup que va néixer com a alternativa al Lorrat Penat, que era molt més d'un caràcter molt més folclòric i tal, i aquest grup el que volia era fer un nivell literari i de llengua d'una certa qualitat. Però sí, comencen també a haver problemes perquè els dos líders, que són Miquel Alder i Xavier Casp, eren d'una ideologia molt més conservadora, i ahir darrere deixem a Fuster, que està en la foto un poquet com apartat, dient, hòstia, estos que estan fent així, i jo estic ahí perquè Fuster era molt més progressista, molt més esquerrano, i aquesta foto ho demostra molt bé. Com vos he dit, tenien un xicot de conflicte, sobretot de lideratge, perquè sobretot en la figura de Xavier Casp, que estaven enfrontats, perquè Fuster la veritat és que en aquesta època agarrava molt més la ideologia de la gent jove i valencianista, era molt més atractiu que ells perquè eren molt més conservadors. I van tenir molts problemes i van néixer un grup alternatiu que estava format per gent que encara està viva, com són Eliseu Climent i Joan Francesc Mira, i Fuster va anar amb ells, més que va deixar un poc de costat al grup Torre. Bé, així tenim la figura de Guarner, que va ser una figura també importantíssima en el franquisme, que publica una gramàtica valenciana, sobretot enfocada per a la gent que volia estudiar en valencià i formar-se, anava sobretot en uns cursets que feia Sánchez Guarner,
i és gràcies a figures com Sánchez Guarner que quan acaba el franquisme poguérem tindre prototips de professors que pogueren ensenyar el valencià. Sense aquestes figures, en l'època de la transició i la democràcia, no n'hi hauria gent preparada per a poder formar en valencià a la gent que volguera i en els estaments públics. Això és una fita molt important perquè en prefranquisme, que és una cosa impensable ara mateix en el govern del PP, que es presentara un diccionari que és el Diccionari Català Valencià Balear, que és un diccionari que va fer mossèn Alcover i Moll, que va ser una obra espectacular i que recollís paraules de tots els territoris, tant de Catalunya, del País Valencià com de les Illes. I és molt curiós perquè això ara mateix no podrien ni pensar que el PP agarrarà i fer un acte presentant este diccionari. En el franquisme es va presentar i damunt en un lloc tan important i elitista com és l'Ateneu, que ara, jo la teoria, el pensament que tinc jo és que, clar, com allí tenien els tancs preparats per si algú se revoltava i es començava a dir que a tindre una efervescència no valencianista, podien treure els tancs i no passava res, o sigui que diguem, van ser els que presenten el llibre, que no passa res. I va ser també una figura important, un home que no sé si el nom... se va promocionar fins i tot per la ràdio, que és una que dins d'un franquisme i una repressió és prou curiós. I ahí veiem que està Sánchez Guarner i Fuster també ahí sentat. I és una de les coses més importants i esdeveniments molt que criden l'atenció per el que he comentat abans. Este és Sánchez Guarner. També apareix figures com Carles Salvador, que treuen els llibres, que són xicotes manuals per a que li arriben a la gent per a poder formar-se i tindre coneixements del valencià. Bé, això és una cita de Fuster, que entrem ja en el que pot ser el naixement del conflicte. El conflicte sempre n'hi ha, el tema del nom, que els diaris de València sovintegen l'ús dels termes vernacle, per a evitar el valencià i tampoc escriure català directament. I també, si la gent diu Fuster, que la gent que tenia menys timidesa posava català-valencià entre un guionet. Bé, així tenim una de les obres importantíssimes que tots els valencians haurien de llegir, que és La llengua dels valencians de Guarner, que va ser publicada l'any 1933 per l'editorial Estel, que també ens havia parlat abans, i dins de la sèrie Quaderns d'orientació valencianista, és a dir, de la sèrie d'obres que he comentat abans, que estaven dirigides per a que la gent que vulgui formar-se en valencià, la joventut que naixia i els cercles valencianistes pogueren tindre obres de referència per a guiar-se sobretot en ortografia i en escriptura. Bé, aquesta és una obra que té una característica molt important, que és d'una mena de consens. Tracta els aspectes bàsics de la llengua, els inicials, des d'un punt de vista objectivíssim, com és el de Guarner, però trobem aquesta voluntat de consens que és basant-se en les normes de Castelló, però sense dir directament llengua catalana, sinó referir-se a llengua valenciana, però no és per un altre tema, sinó el del consens. I no intentar encrispar algunes persones. Bé, després tenim també així un personatge molt important, com és Ferrer i Pastor, que és una de les persones que des de l'Horrat Penat, que en aquesta època ja començava a enfosquir-se, també l'Horrat Penat va fer coses molt importants, que també tenim que trencar una aliança a favor per a ells, perquè van fer uns cursets i classes en què molts professors nostres que hem tingut en la carrera han assistit, que eren classes per a formar-se en la llengua, que era l'única manera que tenien moltes persones de poder tindre el més paregut a una classe de valencià en el franquisme. També, acompanyant a Ferrer i Pastor, estaven també Carles Salvador i Enric Valor, també personatges molt importants per a la nostra història. I ara ja entrem en el llibre que ho rebenta tot, la bomba que cau en el País Valencià, que és el llibre de Fuster, de Nosaltres els Valencians, que és un llibre que, també ho torno a dir, que tot el valencià s'hauria de llegir, i és el punt de